Vale? Doncs res, 3, 2, 1, molt bona nit a tothom, espero que estigueu molt bé i comencen els contes per anar a dormir. L'endevinalla d'avui, val? Comença així, aviam si l'endevinem, Diu així, diu, suc de sol i grills de lluna, amb la pell daurada tot d'una. Torno, Diu, suc de sol i grills de lluna, amb la pell daurada tot d'una. Val, aquesta endevinalla té una mica de truco. Ens hem de quedar amb el color i amb la forma. Ens diu que el color és el suc del sol. I després els grills de lluna seria la forma. Això és la pista que us dono avui. D'acord? Diu suc de sol i grills de lluna amb la pell daurada tot d'una. I això és l'endevinalla d'avui abans de començar. La sabeu o no? O us dono una altra pista? A veure... No veig, Avui no veig, No veig aquí les frases aquestes que em aneu explicant. Vale, torno, L'última vegada i us afegiré una pista més. Diu, suc de sol i grills de lluna amb la pell daurada tot d'una. O sigui, ens diuen que la pell és daurada. Val? O sigui, aquest el color ja el tenim. Vale? El color és daurat. Però després diu que té forma de lluna. Val? Aquí avui ens estem... La llimona... Suc de sol i grills de lluna. Vull dir, a vegades hi ha grills. Vale? I a vegades no. Aquí em posa que hi ha grills, però normalment, com que és una mica més grossa, jo no els veig. Els grills és quan és petita. Però quan és grossa, els grills no es veuen tant. Comencem. Avui hem tardat una mica més, Doncs, mira, us dono una pista. N'hi ha dos de vosaltres que ja l'heu escrit bé. I és, ni més ni menys que una cosa groga de fora. Vale? De fora és groc. I té com petites llunes a dins. Vale? O sigui, és com que tenim petites llunes a dins. El que passa normalment, nosaltres, o sigui, jo com l'agafo grossa i me la menjo, hi ha molt de suc. I jo no veig aquestes petites llunetes. Què? Us la dic? Avui ha sigut complicada, que sí? Doncs mireu, la resposta d'avui és ni més ni menys que... una taronja. Val? Perquè des de fora és de color de sol, de suc de sol, vale? I després té per dins, val? Per dins té tot això. Què, us ha agradat o no? Mira, ja la sabeu. Doncs res, ja tenim l'endevinalla. I ara anem a explicar la història d'avui. La història d'avui és ni més ni menys una història que parla de casualitats. I una casualitat que... Bé, casualitat, també l'acció és molt important que nosaltres podem escollir, però també l'atzar, aquestes coses, a vegades fa que nosaltres ens trobem amb coses que normalment no ho haguéssim pensat mai. Molt bé, la taronja aneu contestant. Avui us he posat difícil, Doncs era ni més ni menys que la taronja, sí. Doncs la història d'avui, com us deia, parla de casualitats. Casualitats són aquelles coses que a vegades no, mira, vas caminant pel carrer i trobes algú. Ostres, què tal, com estàs? I també parla d'eleccions, aquest conte. I aquest conte, ni més ni menys, és un conte que jo no sé per què m'agrada molt. I es diu ni més ni menys que si l'endevinalla que us he passat el dia anava d'un pèsol, quin conte és? Avui vaig endevinalles, Doncs el conte d'avui és ni menys ni menys que la princesa i el pèsol. Estem a punt? Doncs per començar la història sempre anem a agafar així una mica de màgia de dalt i ens la passem així pels cabells i per la cara. Comencem per un braç, per l'altre. I comencem la història. Vale? La història d'avui ja us he dit que parlava de casualitats. I parlava també d'eleccions. I aquesta història parla ni més ni menys que d'un príncep. Que era un príncep amable, un príncep curiós, un príncep entremaliat, un príncep que tenia el seu caràcter
i el seu què. Però dintre el cap era un príncep bastant curiós. I era un príncep en el qual li agradava decidir les seves coses i decidir el que ell volia fer. I un dia, quan ja era molt gran, els seus pares el van cridar: vine cap aquí, fill, et volem parlar. I allà, sí, molt bé, pares, què voleu? Qui comença a parlar? I la reina: no, parla tu. Sí, home, no, parla tu. Bé, el rei i la reina no es posaven d'acord amb qui havia de començar i al final un dels dos va dir: mira, bé, de fet va ser el rei. Li va dir... No, va ser la reina. Sí, el rei o la reina? No, va ser la reina que li va dir: mira, fill meu, t'hem d'explicar una cosa. Que tu ja t'has fet gran, val? I creiem, el teu pare i jo, doncs que tu t'has de casar. I el fill es va quedar així com: què vols dir que m'he de casar? Per què? Bé, perquè tu ets un rei i els reis s'han de casar, bé, les persones quan es fan grans es casen o el que sigui, no? I ha arribat el moment que tu considerem que t'has de casar. I ell... bé, em casaré si m'enamoro, no? O si trobo la persona que a mi m'agradi. I el rei i la reina van començar a posar així una mica amb la mosca al nas i li van dir: escolta'm, no va així la cosa, no? O sigui, tu has de trobar una princesa i punto, i ja està, i ja te la buscarem nosaltres. I ell va dir: bueno, d'acord, va, fem alguna cosa, què podem fer? No us enfadeu. I al final van quedar que farien una festa. Val? Al cap d'una setmana o al cap de 2 setmanes, més o menys. I van fer una gran festa en la qual van convidar totes les princeses de la comarca. I totes ben engalanades, i ballaven així amb la música, perquè hi havia un concert molt ben fet, amb uns músics molt i molt bons. I tothom ballava, i tothom, bueno, estava així fent la petar, i sobretot totes les princeses estaven mirant aquell príncep perquè era molt maco i molt simpàtic. I intentaven parlar, intentaven seduir-lo, intentaven dir-li coses boniques. Però el príncep ja era amable amb tothom, amb totes les noies, amb totes les princeses, i tenia així una mica de temps, i ballava, i inclús parlava una mica. Però se'n donava compte que aquelles princeses amb ell no l'estimaven gens. El que volien era casar-se amb ell per ser princeses o reines. I al final de la festa, el rei i la reina l'estaven esperant així. Què, fill nostre? Què? Com ha anat així la festa? Ja tens una princesa per aquesta nit? I el príncep es va quedar així com... ni per aquesta nit ni per cap dia. Perquè jo no em penso casar amb cap d'aquestes, no n'hi ha cap que m'agradin. Al revés, o sigui, les veig una mica interessades i que venen per casar-se únicament amb mi, però per aquestes coses de ser reines, però no per res més. El rei es va començar a enfadar una mica. Fill meu, molt bé, està molt bé tot el que tu estàs dient, però és que necessito, vull que et casis immediatament. I la reina igual: fill meu, és que, bueno, rei, no t'enfadis, però diguem-li les coses bé. Total, la reina també va intercedir i li va explicar doncs, que havia de casar-se, que hi era prou gran i que si volia ser rei algun dia doncs havia de trobar una princesa, i ell va dir: d'acord, amb això ja estic d'acord amb vosaltres, que un dia trobaré una princesa, o el que calgui, o el que sigui. Però deixeu-m'ho triar a mi, no? I el rei estava ja una mica així, i mosca. Què vols dir amb això? Doncs mira, us proposo una cosa, si us sembla bé, d'acord? Us proposo, doncs, que jo me'n vagi a fer la volta al món, el que sigui, i sigui jo qui em triï la princesa. I el rei i la reina... Bé, els hi va semblar bastant interessant aquesta opció. Bé, no és que els hi semblés interessant, però van veure que era així una mica cap dur. I van pensar que si no ho feien d'aquesta manera no aconseguirien que el príncep es casés mai, per tant, el van deixar fer. El cas és que el príncep ben content va dir: d'acord, papes, me'n vaig. No feu aquesta cara d'enfadats, perquè, jo què sé, ja trobaré algú, no? Algú, has de trobar una princesa de veritat. Bé, val, paciència, una mica de calma. El cas és que el príncep se'n va anar a fer un viatge. Un viatge, però llarg, un viatge gran. I va agafar, doncs, un carruatge, i va agafar molta roba, i va agafar menjar per passar-se molts dies fora. Val? I amb aquest carruatge
Potser va passar un dia, i van passar 2 dies, i van passar més dies, perquè de fet van passar una setmana, i va passar 2 setmanes, i van passar 3 setmanes, i van passar 4 setmanes, i després de la quarta, la cinquena, i després de la cinquena ve la sisena, i després de la sisena ve la setena. Bé, potser van passar tantes setmanes com tants dits tenim a les mans fins que va arribar al primer país. No sé si devia ser Hongria, o si era Grècia, o si havia anat a Portugal, no sé quina direcció va anar, perquè realment aquest príncep va acabar fent tota la volta al món i va durar ni més ni menys que 3 anys. El cas és que després dels 3 anys va tornar cap a casa seva i el seu pare i la seva mare ben contents l'esperaven a fora. Oi, fill meu, has tornat, que content! Oi, quina il·lusió! I petons aquí, abraçades allà, i petons aquí, abraçades allà. Ai, que bé, li deia la seva mare, i el seu pare també està molt content. Carai, 3 anys, deus haver conegut a moltes princeses. Qui n'has conegut? Ens expliques una mica. I clar, i el príncep els va explicar tot el seu recorregut. I que va trobar princeses de tot tipus. Des de princeses turques, princeses xines, princeses russes, princeses americanes, de Brasil, de Suècia, inclús, era molt curiós, perquè realment és que va viatjar per tot el món en 3 anys, i ja tenia així una mica de barba com jo, del temps que havia estat fora. El cas és que li va explicar que havia trobat princeses. Per exemple, havia trobat una princesa que era molt simpàtica, de tan simpàtica, sabeu què feia? Feia així. Però no feia res més, només somreia. Només estava així. Vull dir que no parlava. I clar, i el príncep de tant d'estona d'estar allà va decidir que n'havia de buscar una altra. I també els va explicar als seus pares que havia trobat amb una princesa que xerrava molt. I feia així com... és que clar, el que et deia i no et deia, i clar, el que tu, i no sé què. I clar, i deien que parlava tant. Parlava tant, i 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 tant, però tant, i tant, i tant, i tant, i tant, i tant, i tant, aquesta princesa, que amb el príncep li va agafar mal de cap. Oi! Però no havia trobat només aquesta, també havia trobat d'altres. Havia trobat, per exemple, una princesa que era una mica així salvatge. I ara entendreu per què era salvatge. Perquè de cop i volta, el príncep, quan va arribar allà, la va veure i li va dir: ostres, princesa, quins ulls tan grossos que tens. I després li va dir: princesa, quin nas tan gros que tens. I després li va dir: princesa, quines orelles tan grosses que tens. I clar, m'imagineu que sabeu que darrere d'aquesta història no hi havia una princesa, sinó hi havia ni més ni menys que un llop salvatge que quasi es menja el príncep i quasi no es pot ni escapar. I clar, i el príncep allò... I va marxar, i total, que li van passar peripècies, li van passar de tot. I va trobar princeses així com que parlaven només per mòbil, hola, què tal, i què, i no fas. Altres que només juguen a la Play. I clar, i el príncep era com, tot això està molt guai, aquestes princeses són molt xules i molt entretingudes per estar una estona, però jo no em veig casat amb cap ni una d'elles. Per tant, sabeu què va passar, no? Doncs que el príncep havia fet un viatge enorme al llarg de 3 anys i no va tornar amb nòvia, no va tornar amb princesa. I com el rei i la reina van escoltar això, es van enfadar moltíssim i van fer cara de pasta de moniato així. Com que no has trobat ningú durant tot aquest temps? Fill meu, de veritat, no has trobat ningú durant tot aquest temps? No ens ho podem creure, el teu pare i jo. Però què has estat fent? Has perdut el temps? O no... I el príncep era com, no, he perdut el temps, però a mi m'agrada conèixer la gent i xerrar, i clar, si no veig que hi ha un fondo darrere, doncs a mi què m'expliques? Com que m'expliques? Que et vam dir que t'havies de casar fa 3 anys i encara no t'has casat. I bueno, i era com, què voleu que hi faci, total, per no acabar discutits. El príncep se'n va anar a la seva habitació i es va tancar en clau, clac, clac, clac. I aquell vespre no va sopar. Val? I es va quedar mirant així per una finestreta que tenia al bosc, perquè davant de casa seva, al palau, doncs hi havia ni més ni menys que un bosc. I
i el príncep va deixar una llum d'oli d'aquestes que vam parlar al conte de l'altre dia i feia una mica de llum i així doncs, estava com rumiant tot el que havia passat i intentant passar l'enfado amb els seus pares. Aquesta és la primera part de la història. I ara ve la segona, que s'ajuntarà, i per això us deia una mica el tema de casualitats. Diuen que a meitat, al mig del bosc, hi vivia ni més ni menys que una princesa. Ara em diràs, què hi fa una princesa al mig del bosc? Jo tampoc ho sé. El que passa que a aquella princesa li agradava doncs, veure la lluna, passejar pel camp, tenir un hortet, bé, una cosa més normal que diuen que no fan les princeses. I aquella princesa, doncs, un dia se'n va anar a fer una volta al bosc, com solia fer al vespre, sobretot quan hi havia lluna plena, perquè era molt bonic i es veien un altre tipus d'animals al bosc. I era tot tan bonic i tan preciós que era com, ostres, una pau i una tranquil·litat. I diuen que aquesta nena, aquesta princesa, va anar a fer una volta pel bosc. I enmig de tot això, com volia pujar un petit turonet per veure millor la lluna, de cop i volta va començar a ploure així com... I van començar a caure gotes i gotes i gotes i gotes i la princesa va començar a córrer i a córrer i a córrer i corrents el que va passar és que no se'n va donar compte que es va equivocar de camí i en lloc d'anar a casa seva se'n va anar directament a Palau i va arribar a Palau i sabeu per què va arribar a Palau? Doncs perquè des de la finestreta del príncep el príncep havia deixat una llum d'oli encesa. I clar, la princesa, enmig de tot aquest rebombori, a partir del xafa i a partir de no veure-s'hi, gràcies a aquesta llum va arribar a Palau. I quan va arribar a Palau va trucar a la porta. Toc, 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 toc. I el va obrir per casualitat el rei. I el rei va veure aquella noia ben xopa i li va preguntar què fas aquí, noia? I ella li va dir, és que mira, saps què ha passat? És que he sortit a fer un vol, jo sóc una princesa que viu al bosc, i de mica en mica, bueno, doncs això, que he anat a fer una volta, bueno, he sortit, de mica en mica he sortit de casa meva, he fet allò un parell de passos, però és que volia veure la lluna total, que amb tot això m'ha enxampat el xàfec. I ara estic així molla i m'he equivocat i en comptes d'anar a casa teva he vingut a petar a casa vostra. I el rei es va quedar així, ets una princesa? Passa, passa, passa. I mentrestant li va dir doncs, que si volia prendre una dutxa i es volia canviar de roba. I mentre feia tot això, el rei se'n va anar directament a parlar amb la reina. I li va dir, oi, esposa meva, dona meva, et vull explicar una cosa, saps què? Acaba d'arribar una princesa a casa i jo penso que és una princesa autèntica. I la reina, bueno, una princesa autèntica no vindria mai a aquestes hores de la nit. I ell li va dir, és que s'ha perdut. I si s'ha perdut potser és casualitats, aquestes coses de les casualitats, i potser finalment podem casar el nostre fill amb aquesta princesa. I la reina va dir, mira, fem una cosa. La convidarem a dormir, val? I la posarem a l'habitació aquella on hi ha tants matalassos. Bé, de fet, això estava pensat únicament per si es quedava alguna princesa autèntica per saber si era autèntica o no. El cas és que sota tots aquests matalassos, que de fet eren matalassos molt i molt bons i molt còmodes, qualsevol de nosaltres es quedaria dormit allà durant tot un any sencer, a sota hi van posar ni més ni menys... Què? Què hi van posar a sota? Això petit, rodonet i de color verd. Doncs a sota hi van posar ni més ni menys que què? I van posar ni més ni menys que què? Doncs hi van posar un pèsol i el van posar ben bé sota del llit, ben bé aquella part que qualsevol de nosaltres no se n'assabentaria, perquè a més un pèsol és una cosa així molt tova, no? Que de fet, una pregunta, un pèsol és una llegum o és una verdura? Això ho he descobert avui buscant això del pèsol. El cas és que tenim la princesa, que ja s'havia canviat. Li van demanar aviam si es volia quedar a dormir i ella va dir, ai, mira, d'acord, perfecte, doncs és que així n'hauré de tornar a casa i la veritat que no vull mullar-me. Fantàstic. El cas és que la princesa es va posar al llit. El rei i la reina van estar allà mirant atentament aviam si s'adormia. Ai, aquesta nena s'està a punt de dormir. I si és la princesa? No ho sabrem fins que s'adormi, fins que es desperti l'endemà. Si l'endemà quan es desperti, li fa mal alguna cosa, sabrem que és una princesa de debò.
I si no li fa mal vol dir que és una embustera, una d'aquestes de mentida, de sucre. Pot ser el que sigui, però no és una princesa autèntica. Diuen que la princesa es va posar a dormir. Bé, va tardar 5 minuts, potser 10, potser 15... Estava una mica inquieta. I ella pensava, mira, estic inquieta segurament per la pluja i per dormir fora de casa. Però bé, potser al cap de mitja hora, potser al cap de 3/4, alguna així, al final va caure morta. Així, Roque. Quan es va despertar, ja tenia el rei i la reina allà a punt i li van preguntar, què, com estàs? Has dormit bé, filla meva? I ella, de cop i volta, va dibuixar un somriure així als llavis, així. Sí, moltes gràcies, he dormit molt bé. I el rei i la reina es van quedar molt fumuts. Així has dormit bé? Sí, per què ho dieu? No, per res, va dir la reina, per res. Bé, sabien que si havia dormit bé, allò no era una princesa autèntica. Aquella nena era el que fos, però no era una princesa autèntica. El cas és que, per cortesia, per amabilitat, li van dir que si es volia quedar allà a esmorzar, doncs que es podia marxar, esmorzar i després podia marxar. El cas és que la van convidar allà mateix on estava esmorzant el príncep. Bé, de fet, es pensaven que el príncep s'havia anat a fer una volta, però ja estava allà esmorzant, com que no havia sopat la nit anterior, tenia molta gana. I anava allà amb un bol, amb crispetes, amb això, amb arròs, amb el que sigui, no sé, jo és que crec que es va menjar fins i tot un pollastre de la gana que tenia. El cas és que, com el príncep va veure entrar la princesa, es va quedar amb la boca oberta així com... I de cop i volta... Ploix! El plat li va caure a terra, les forquilles li van caure a terra, i la princesa, com va veure el príncep, també es va quedar així com... Jo crec que hi va haver-hi enamorament. Després ja ho veurem al final si es van enamorar o no es van enamorar. El cas és que en aquell moment la princesa va voler ajudar el príncep a recollir, i de cop i volta, quan es va ajupir, i això és molt important, vale? Això és molt important, és el mateix. O sigui, és igual d'important que el pèsol aquell que la reina havia posat a sota els matalassos. Perquè aquell pèsol servia ni més ni menys per què? Per saber si era una princesa autèntica o no. I ara que la princesa havia de recollir, passarà a la segona cosa molt important. Sabeu quin és? Doncs que de cop i volta la princesa, quan es va ajupir, com va fer així, saps? Per recollir, de cop i volta va fer... Ai! I aleshores el rei i la reina es van acostar amb ella. Per què et queixes? Per què et queixes, noia? És que ho trobem molt estrany. Ai, mira, i en aquí és el moment màxim de la tensió d'aquesta història, que és quan de cop i volta la princesa els hi diu, mireu, us he d'explicar una cosa. I no vull ser desagradable, però és que aquesta nit no he dormit gens bé, i al revés, em fa un mal aquí a l'esquena, no sé què ha passat, no sé, el matalàs era molt còmode, però notava com si hi hagués alguna cosa que estigués als matalassos o estigués a algun lloc, però que em feia un mal, i de tan malament que he dormit, doncs em fa mal a l'esquena. I de cop i volta, aquí va ser aquest moment que el rei i la reina se'n van donar compte que aquella era una princesa autèntica, perquè no havia superat, vull dir, que la van descobrir gràcies als matalassos i gràcies a aquell pèsol que ningú mai havia descobert. Bé, de fet mai ningú havia passat la prova. És com una espasa d'aquestes d'Excalibur. El cas, que ara m'estava ja enrotllant, el cas és que el rei i la reina es van posar molt contents i van saber que aquella seria la princesa autèntica que es podria casar amb el príncep. I el príncep i la princesa es van fer molt amics, però no es van casar de seguida. Jo crec que es van fer amics i no sé si mai es van arribar a casar o no es van arribar mai a casar. El que sí que diuen és que ells van decidir la seva vida. Què, us ha agradat aquest final? Perquè és molt important escollir. De fet, ells van escollir què volien ser. Si volien ser parella de fet, si no volien ser parella, si es volien casar, si només volien compartir pis, si volien tenir nens o nenes. Bé, de fet, això
portava molta discussió, i no sé si per culpa d'això o no van acabar visquint junts o van acabar separats, però jo crec que tenien el correu electrònic o alguna cosa per anar-se escrivint. Com a mínim, si més no, un dels dos va decidir explicar aquesta història. Però jo no sé qui va ser, si va ser el príncep o va ser la princesa. I ara ja estem al final de tot i anem amb l'endivinalla, amb el final de l'Emma. Què? Com ha anat aquest conte? Llarg, És llarg aquest conte. Sí, Us ha agradat o no? He posat una mica així de sal i de pebre del meu gust i així li he donat una mica de color. Doncs el cas és que anem amb el final de l'Emma. Ja en portem 3 o 4 que els esteu inventant vosaltres, per tant sapigueu que si em voleu enviar finals, me'ls podeu enviar i jo els dic. Vale? El final de l'Emma. Vale? El llegeixo, I diu així. Diu, vet aquí un pirata i un gat i aquest conte s'ha acabat. Molt bé, doncs al final de l'Emma, torno a repetir, vet aquí un pirata i un gat i aquest conte s'ha acabat. Si vosaltres em voleu enviar missatges amb aquests finals, el podeu enviar. Sapigueu que cada nit a 8:45, aquí a l'Instagram Live, sapigueu que després aquestes històries es repeteixen a les 9:05 o alguna cosa així al canal 10 Empordà. I sapigueu que ara, a partir d'avui, queden a l'Instagram Stories i queden també al YouTube. Vull dir, si algú vol alguna cosa, que m'ho digui. I jo ara ja estic al final i ara em quedo només per saludar i per acomiadar-me de vosaltres. L'Isona creu que es van casar. Ah, vale. Molt d'amor, que sí? Molt real, el conte. Bona nit.